Podem fer una primera aproximació un poc del cost que podrien tenir les feines de restauració i que et situaria més o menys entre 20.000 i 40.000 euros. Hem de tenir en compte que les pintades abarquen un total de més de 80 pedres. No està clar encara si s'hauran d'aplicar mitjans químics o físics per retirar aquesta pintura, i és una cosa que s'haurà d'estudiar perquè evidentment hi ha que anar molt alerta en no danyar la pedra ni la pàtina que cobreix la pedra, per no deixar marques permanents una vegada que s'hagi llevat la pintura. Faig una crida a tots els ciutadans, i per tant això també inclou els mitjans de comunicació, a facilitar la feina de la policia per identificar i per detenir els responsables d'aquests delictes. Això implica molta prudència, molta discreció amb el maneig de qualsevol informació sensible que pugui donar pistes als delinqüents, que pugui facilitar que es facin escàpols del cercle policial que es va estrenyent i, per tant, al revés, que faciliti la feina, l'eficàcia de la feina de la policia. Per tant, el lema que ens dona la policia és quanta menys informació, millor. Quanta menys informació que donin ells, millor, i quanta menys informació donin els mitjans de comunicació en quant a detall, millor. Per tant, ja aquests dies estem fent feina en les empreses a les quals havien demanat assessorament en aquest sentit abans de poder contractar un servei. Començaré per dir que ara mateix el Consell es gasta uns 62.000 euros anuals en vigilància en els jaciments de Menorca. Per tant, la vigilància in situ, en vigilants de seguretat en el lloc, malauradament, és una cosa inviable. Sistemes de vigilància del patrimoni en mitjans tecnològics. I aquesta és tota la informació que donarem des del Consell sobre quins serien els jaciments on implantaríem vigilància en mitjans tecnològics. De quin tipus seria aquesta vigilància? Si amb sensors, si amb càmeres amagades, si amb càmeres visibles elevades a llocs que no... Sobre aquest tipus d'informació no donarem, d'aspectes, no donarem aquest tipus d'informació, precisament perquè les empreses de seguretat i la policia ens recomanen que no difonguem quines mesures de seguretat emprendrem. El que puc dir és que ja hi estem fent feina i que enguany mateix ja tindrem algun nou sistema de vigilància, però que no donarem informació perquè qualsevol informació de detall que donéssim despertaria expectatives i facilitaria la vulneració d'aquestes mesures de seguretat que volem implantar.